Agbar estem participant en un projecte de recuperació del nenúfar silvestre a Catalunya. Això ho estem fent conjuntament amb el Viver Tres Turons i el Parc Natural del Delta de l'Ebre, on queden una de les últimes poblacions silvestres. Donem recolzament a aquest projecte perquè, de fet, els ecosistemes aquàtics són dels més amenaçats a Catalunya. El 77% de les espècies estan amenaçades. L'objectiu és treballar amb el nenúfar blanc, que és espècie silvestre i autòctona de Catalunya i que, de fet, està molt extesa per la resta d'Europa. L'objectiu d'aquest projecte és recuperar les línies genètiques d'aquests nenúfars silvestres autòctons que quedarien encara a Catalunya. El 2018 vam agafar uns esqueixos de l'Alt Empordà i ara recentment hem agafat els esqueixos d'altres nenúfars també silvestres que sembla que queden al Delta de l'Ebre. L'objectiu serà provar si els podem pol·linitzar entre ells, aconseguir llavors. Les plantes de tractament d'aigua són uns espais d'oportunitat per generar projectes de biodiversitat, per afavorir la biodiversitat de l'entorn. Justament amb el tema d'espècies aquàtiques, aquelles plantes de tractament que tenen llaconatges poden servir per donar espai a aquestes espècies que estan en regressió o amenaçades. A Agbar tenim un pla estratègic de desenvolupament sostenible que contempla la preservació de la biodiversitat al 100% de les instal·lacions. I aquest any acabarem d'eliminar els fitosanitaris en totes les instal·lacions. De fet, la Unió Europea ens va donar un reconeixement per tota la política de biodiversitat i aquest projecte de naturalització d'instal·lacions.